segur que per xarxes ho veuran, una campanya que inicia el Ciemen. Correcte. David, podem veure algunes d'aquestes imatges, sentir un breu fragment, no el sentirem tot, però és aquest. ¿Tens aquests pantalons amb talla L? En castellano, que no te entiendo. Disculpa, però conec els meus drets. I els establiments comercials heu de poder atendre els clients en català. Ja t'atenc jo. Si no hi sona el penjador, és que s'han esgotat. Tenim un David, altre model, sembla. campanya que feu al Ciemen. Nosaltres A ja xarxes, passem... bàsicament? Sí, a xarxes socials passem de la reflexió a l'acció. Mai tanta gent havia conegut el català arreu del món i especialment als països catalans. I mai s'havia utilitzat tan poc en l'ús social en els països catalans. Aquesta és una evidència que tots en som conscients. Durant anys, les polítiques lingüístiques del govern de la Generalitat, i parlo de molts governs anteriors, no havien afrontat el tema central, i és que s'havien complagut en els espais còmodes, però és evident, i avui tothom reconeix, que estem en emergència lingüística, i cal actuar sobre dos fronts especialment, la gent jove, més del 40% de la generació dels millennials són persones nascudes a l'estranger i viuen a Catalunya i treballen a Catalunya i són catalans. I per altra banda, estem parlant, per tant, de la nova immigració, perquè la vella immigració ho som tots. El 80% de la població de Catalunya són fills o descendents de la migració. Per tant, estem parlant de joves i estem parlant de persones nouvingudes a les quals nosaltres hem d'adoptar un canvi d'actitud. I aquest és el nucli central. Hem de tocar, finalment, l'os. I és que la nostra actitud davant d'una situació de minorització del català ha de canviar. Una falsa condescendència que hem aplicat als catalans amb un procés de substitució per una evident minorització de la nostra llengua ha fet que nosaltres adoptem una actitud que no és la correcta. El correcte és defensar els nostres drets. Hem tingut notícies darrerament que es vol aprovar en l'actual context polític una llei de llengües que pugui equiparar el català, el basc i el gallec al castellà. Magnífic. Però en aquests moments... va sortir això de Palau, no? Sí, però en aquests moments ja disposem, Xavier, d'uns drets lingüístics que podem exercir. El problema és que si no els exercim, difícilment després podrem exigir nous drets lingüístics, perquè els drets es guanyen exercint-los. I, per tant, des del Ciemen, el que estem fent és una crida a que els catalanoparlants vinguts d'arreu del món també utilitzin aquests drets lingüístics al comerç. Ara que ve Nadal, compra en català perquè hi tens dret.